Bon dia, bona tarda. Potser arriba el moment ja de fer-nos preguntes amb el present habitual. Vaja, que preguntem sobre coses que la gent fa normalment amb certa regularitat, perquè de moment sabem fer afirmacions, sabem dir les coses que sí que fem, sabem dir les coses que no, però clar, ens queden fer les preguntes. Per tant, anem a fer-ho. Ho deixaré una miqueta aquí al mig, ja veureu per què. Posaré com sempre aquí els meus pronoms. Aquesta vegada els posaré en minúscula, ja veurem per què. I el it. Tots aquests d'aquí, oi? Havíem dit que eren els de singular. I aquests d'aquí els havíem dit de tercera persona. Molt bé. I ara anem a fer aquí els del plural. We, you, and they. Plural. Anem a posar-ho amb un altre color. Això d'aquí és el plural, això d'aquí és el singular. Recordem, sempre em faig una mica pesat amb aquest tema, però és important que això d'aquí és la primera persona, el jo, perquè és la persona que parla. Aquesta és la persona amb la que parlem, per tant la segona persona. Totes aquestes d'aquí són tercera persona, perquè són les persones de les que parlem. Parlem d'ell, parlem d'ella, parlem d'allò. I aquí el mateix en plural. Molts jos som nosaltres, molts tus sou vosaltres, i molts ell i ella són ells. Molt bé. Doncs si recordem, és interessant recuperar la forma afirmativa del verb treballar, i dèiem I work, you work. Fem memòria, què dèiem amb el he? Quan era tercera persona del singular del present habitual, li afegíem una S. Works, works, works. Crec que en els altres episodis o en els altres vídeos hem fet directament així. Per tant, per no fer-nos un embolic, ho seguirem fent així. He works, she works, it works. I aquí work, work, and they work. We work, you work, they work. D'acord, doncs, quan fem una pregunta en el present habitual, necessitem posar, amb la majoria dels verbs, necessitem posar o això al davant. Segur que molts de vosaltres heu sentit la frase típica, encara que no sapigueu anglès, heu sentit allò del Do you speak English? Segur que ho heu sentit. Doncs ara anem a veure quin sentit té aquest do i què és el que posarem al davant. Bàsicament per fer les preguntes. Per tant, comencem. La primera seria jo treballo, seria do I work? Per preguntar a algú si treballa, com sempre, de manera habitual, li diríem do you work? Anem al plural. Per preguntar-nos si nosaltres treballem, do we work? Seria una pregunta, per exemple, de gent que està treballant en un lloc on, a més, s'ho estan passant bé, perquè els agrada tant la seva feina que per ells és un hobby. En algun moment s'aturen i diuen, a veure, nosaltres, de manera habitual, do we work? O do we play? O juguem? Anem a veure, amb el vosaltres també seríem el do al davant, i amb aquí el do they work. Do I work? Do you work? Do we work? Do you work? Do they work? I ara anem a veure què és el que passa amb la tercera persona del singular del present habitual. Segurament us podeu imaginar que no posem un do. El que posarem és que aquesta S desapareix d'aquí i es col·loca aquí. Veieu? Does he work? Does she work? Does it work? Però no posem la S. Senzill, no? Posem el do al davant i si és tercera persona del singular, posem el does. Fem uns exemples.
Si li volem preguntar a ella si viu aquí, recordem que aquí és here, doncs la pregunta seria: vius aquí, en aquest poble, per exemple? I li preguntem a tu, canviem, no a ella, sinó li diem a tu. Vius tu aquí? Val? Doncs com que és una pregunta, comencem amb el do. Do. La pregunta és cap a tu, per tant, do you? I hem de posar sempre alguna d'aquestes o un subjecte, perquè recordeu que totes les frases en anglès tenen subjecte. Per tant, do you. En comptes del work posarem el verb viure, que és live. Do you live here? Do you live here? Si en comptes de preguntar-li a tu, li pregunto a ell, viu aquí? La resposta seria: does he live here? Does he live here? Fixeu-vos que no li poso la S perquè la S se l'han portat el do, que s'ha transformat en does. I si en comptes de posar viu aquí, la pregunta fos: viu aquí la teva mare? Molt bé. Doncs anem a veure com seria. Seria pràcticament igual, Does your mother no m'hi cap, però ho posaré així, Does your mother live here? I algú dirà: i per què li hem posat la S? Home, doncs perquè your mother és equivalent a she, o no? Sempre. La teva mare sempre serà ella. Així que does she live here o does your mother live here? I si tinguéssim un atac d'amnèsia i la pregunta fos: jo hi visc aquí? Doncs això seria així. Jo visc aquí. En comptes de l'exemple que és do I work, seria do I live here? Do I live here? Molt bé. Posem un últim exemple amb el verb vendre. A la frase ells venen pastissos, en afirmativa seria they. El verb vendre és sell. No li poso S perquè no estic parlant ni d'ell, ni d'ella, ni d'allò, sinó d'ells. They sell cakes. Vale. Però imagina't que no ho hem entès. I fem la pregunta: ells venen pastissos? Pastissos, perdoneu-me. Ells venen pastissos? Doncs li has de posar el do al davant. I en comptes de ser el they en majúscula, doncs serà un they en minúscula. Do they sell cakes? I si és ella, la teva germana? La teva germana ven pastissos? Sí, mira, té un negoci, la gent els hi demana pel Facebook o pel que sigui i ella els fa, no? I després els ven. Vale? Doncs la resposta seria, primer de tot, és una pregunta, no? Doncs do o does. La resposta de si do o does la tindrem en el subjecte. La teva germana és ella. Per tant, does. Does your sister sell? Tindríem la tentació de posar la S, però no. La S ha anat aquí a parar, Sell cakes.
I jo crec que amb això queda relativament cobert. Bàsicament, fem resum, l'únic que hem de saber és que en les preguntes hem de posar o bé el tu o bé el tas al principi. Si posem el tas, que és només en la tercera persona del singular, hem de recordar que la S que abans teníem amb l'afirmatiu desapareix i queda transformada en la ES del das. I poca cosa més. Estic segur que si mireu cançons, si mireu en els llibres de lectura o en llibres que tingueu d'anglès, trobareu un munt de paraules amb el do o amb el das. El que us demanaria és que li pareu atenció i que quan les trobeu intenteu justificar utilitzant aquesta explicació l'ús, no? del do o del das. I ja està. Moltes gràcies.